El que volíem és preguntar el per què del canvi en la delegació de l'empresa pública. Creiem que és de rebut saber-ho i no sabem bé si correspondria explicar-ho a l'alcalde, que és qui atorga la delegació, o si vol fer-ho qui ostentava la delegació fins al passat febrer. Bé, el respondré jo, que al final sóc el que firma la retirada de la delegació de l'empresa pública. Bé, al cap i a la fi és un procés molt clar. Hi ha segurament per una falta de temps i de dedicació del nostre company Antonio, trobem algunes deficiències que s'han de resoldre el més aviat possible. Això requereix una intervenció ràpida dels departaments. Cal coordinar a tots els tècnics de l'Ajuntament, inclús de l'empresa, per a poder tirar endavant amb el procés d'adequació tant de la nave com de tots els processos oberts que teníem, tant d'inspecció de treball com d'inspecció de prevenció de riscos laborals, i vam creure en una reunió que vam mantenir tot l'equip de govern i que jo encapçale, que la millor opció per agilitzar-ho i fer-ho el més ràpid possible era assumir-ho des de l'alcaldia, ja que, com sabeu, la dedicació és completa. Tens més... vols comentar alguna cosa, Toni? No, simplement perquè, evidentment, com a regidor afectat, hi havia una sèrie de deficiències que diu l'alcalde. No eren deficiències, eren situacions que s'havien donat en altres moments, i evidentment en l'equip de govern es va decidir de forma majoritària que l'alcalde assumira, perquè té una dedicació exclusiva d'aquesta regidoria. He de manifestar que en el vot en contra del Partit Socialista, que entenia que la gestió que s'estava fent fins a aquest moment era l'adequada. Vols continuar? Bé, en data 27 d'abril de 2007 es rep a l'Ajuntament una notificació per part de la Conselleria d'Indústria en la que s'ordena el cessament automàtic de l'activitat de les instal·lacions de l'empresa pública Risonxa. Tot això ve derivat a partir d'un acte que elabora la Policia Autonòmica després d'una inspecció en abril de 2016 i en la que es notifica en febrer de 2017 que n'hi ha unes subsanacions a fer, perquè si no s'ordenarà el cessament automàtic de l'empresa el cessament automàtic de l'activitat en les instal·lacions de l'empresa pública Risonxa. Evidentment no compartim que la gestió fora impecable fins aleshores. La pregunta és senzilla. A què és degut aquesta notificació de cessament? Si ens la pot explicar el regidor delegat fins febrer de l'àrea, i per què no es va informar bé al plenari o bé a la Junta d'Accionistes de Risonxa de la situació, i per què no es va fer res des d'abril de 2016 fins a febrer de 2018. És la paraula, Toni. A veure, les dades que dones, i és una de les qüestions que hem parlat, és un tema que ens ve de darrere, que és un tema, evidentment, que on descobrim quan analitzem el procediment, que l'empresa pública, millor dit, la nau on s'ubica l'empresa pública, mai ha sol·licitat la llicència d'activitat a la conselleria i, per tant, al no tindre-la, evidentment, la conselleria, quan fa la inspecció i posterior notificació en l'any 2017, que és quan tinguem coneixement d'aquest acte, en l'any 2017 és quan ens adonem que l'empresa pública, o millor dit, la nau, mai ha tingut la llicència d'activitat perquè mai s'ha demanat. Aleshores, el que fem és una qüestió ben senzilla, i és que els regidors, en el tècnic de prevenció i en els tècnics municipals, intentar regularitzar la situació, i els tècnics municipals el que diuen és que la nau on s'ubica l'empresa pública actualment no reuneix les condicions per a poder tindre una llicència d'activitat. I ens posem mans a l'obra per a, evidentment, fer el canvi de nau industrial que
si no recorde mal, està previst per a un futur molt pròxim. És a dir, l'actuació ha sigut la més ràpida possible perquè tinguin en compte que n'hi ha un expedient de cessió, n'hi havia que acondicionar una nau industrial nova, n'hi havia que proveir econòmicament per adequar la nau nova i fer la cessió posterior, i jo crec que en aquest aspecte hem sigut possiblement no tots els ràpids que haguem volgut, però en la diligència des de l'any 2017 fins a ara, fins a el 2018, que estem pròxims al canvi d'ubicació efectiva de la nau de Risoncha. És que no m'ha contestat a la pregunta. M'ha explicat altra vegada, negant la major, com sol ser habitual, però li he preguntat, entre altres coses, per què no es va informar d'això i per què en les juntes d'accionistes de Risoncha en cap moment se'ns va explicar aquesta situació. Des d'abril de 2016, que no se'ns oblide, des d'abril de 2016. Torno a dir-li, no negue la major, és que nosaltres tinguem coneixement en l'any 2017, en les juntes de Risoncha, on vostè compareix, no n'hi ha hagut mai aquest punt de l'ordre del dia, possiblement se tindria que haver tractat, no s'ha tractat, però vostè ha tingut ple coneixement. I ja li he explicat... Bueno, però ja li he explicat els motius. Si vostè... A veure, això és molt simple. Si vostè no vol entendre-lo, és una qüestió. Però jo li he explicat els motius de què ha passat. És que... Vicent, pots continuar si vols en la següent pregunta. Però és que no m'està contestant a les preguntes. L'ordre del dia de la Junta d'Accionistes de Risoncha l'elabora qui l'elabora. Jo no l'elabore, l'ordre del dia. No pot dir-me a mi que no inclogui... Si hi haguera, al final de les vostres intervencions, hi haguera algun punt que no estimareu que no queda respost, podeu fer ús del registre per a que quede clar quina és la cosa que voleu preguntar. Ho dic per evitar caure en un debat ara de sí, no, no, sí. Jo considero que n'hi ha coses que són importants debatre, però bueno, ja cada un... Sí, però que les puguem debatre en la pròxima junta ordinària de Risoncha, si ho estimeu oportú. Bueno, doncs seguim. La tercera pregunta va en relació al mateix tema. En el recurs d'alçada que es presenta en maig de 2015, vostès expressen que la mercantil Risoncha, en concret l'activitat que es desenvolupa en la nau, respon a un centre especial de treball, Centro Especial de Empleo de Canals, donde se dan funciones de integración laboral en el mercado ordinario de los trabajadores con discapacidad, utilizando para ello un proceso previo de itinerario de inserción. Más de un 70% del personal con una discapacidad reconocida administrativamente, de al menos un 33% de su capacidad para el trabajo. Resulta esencial para este sector de la población tener programas y centros especiales donde pueden recibir una educación y preparación adecuada, tanto física como mental, que le permitan desarrollar una actividad que les asegure una plena integración en la sociedad. El cierre de este taller supondría dejar a los trabajadores sin actividades ocupacionales y con ello perder su autonomía personal. No ho dic jo, ho han escrit vostès mateixa. Jo crec que no és responsable estar des d'abril de 2016 en una ordre, en un avís de tancament i des de febrer de 2017 en una ordre de tancament de l'activitat. Saben els treballadors i treballadores i les famílies de Risoncha que estaven treballant en un espai que no respon a les mesures de seguretat i que té una ordre de cessament de l'activitat des d'abril de 2017? Sí. Jo li dic que no. Seguís? Seguís, per favor, Vicent. De veritat, després de tot això, vostè continua pensant que ha fet una gestió responsable, impecable, que la culpa la tenen tots els tècnics, vostè no, que ha perdut durant 2 anys les subvencions per a l'empresa pública, per no presentar la documentació, segons respon la Conselleria d'Indústria, no ho dic jo. Creu que és responsable que una empresa pública que estiga 2 anys coneguent-ho vostè, que diu que no ho sabia, vostè està treballant en l'empresa pública des de 2015, que tingui una notificació on se li diu que té uns dèficits de seguretat notificats per a les autoritats competents, l'any següent s'ordena el cessament de l'activitat i es continua durant un any sense fer res, què és el que ha fet durant tot aquest temps? No ho entenguem. Recorde que vostè és el regidor delegat
exceptuant l'alcalde i el tinent alcalde, que més cobra precisament perquè té la delegació de l'empresa pública. No sé si la culpa continua sent dels tècnics, no sé si és vostè responsable, no sé si ja hem arribat al punt en el que creu que és moment ja de posar per davant canals de la ciutadania i assumir les responsabilitats, dimitir, que és el que hauria de fer, i no posar per davant les seues aspiracions polítiques. A veure, contestem per l'últim. No puc dimitir de lo que ja no tinc delegació. De regidor, no de la delegació. Quan una persona no és responsable en el seu treball, un treball en el que representa la ciutadania, no representa ell mateixa... Bueno, és una qüestió que hauran d'exigir altres persones, no vostè. Vale? Bueno, vostè me pot demanar la dimissió de les àrees de govern, demanar la dimissió com a regidor electe d'aquest poble. Jo penso que el que està dient vostè és una qüestió molt greu, perquè el que vostè vol dir és que les eleccions del 2015 se les vota i que jo tinga que dimitir també com a regidor electe. Faltaria més. No, jo he dit el que he dit. Estic contestant-li. Ja, però no posen en la meva boca paraules que no he dit. Estic contestant-li. Si vol li conteste o si no, no li conteste. Però sense posar en la meva boca res que jo hagi dit. No, vostè el que m'ha dit és que volia... Intentem cenyir-nos tant Després. l'emissor com el receptor en aquest cas Després. en el que ha posat el grup municipal sobre la taula. Vale. Després, vostè diu que jo comente que la gestió no ha sigut impecable. Jo he dit que ha sigut l'adequada perquè n'hi ha una gestió que evidentment s'ha fet i s'ha fet bé en quan s'ha millorat les condicions dels treballadors, s'ha millorat el sistema de treball, quan s'ha millorat la productivitat, quan s'ha mantès el benefici de l'empresa pública, i tot això també forma part de la gestió. Si vostè es queda en una part que en gran part ve d'una herència, i jo sé que a vostès li sentarà mal, i com suposa que me preguntaran després, doncs tranquil, li contestaré, però el problema és, el ben cert és que la nau de Risonxa mai ha tingut una llicència perquè mai es va demanar. I és el ben cert. Durant l'any que nosaltres ens adonem compte, el que fem és adequar la nau nova a les necessitats de l'empresa. Projectes tècnics, adequació física, expedient i procediment de cessió o d'adjudicació, és el que fem. Pense que ja li he contestat en la pregunta anterior. Vicent, crec que vos queda una, no? Avant, per favor. Dir que s'ha millorat les condicions quan s'està treballant en una nau que no reunís les condicions de seguretat durant 3 anys, i en l'herència rebuda, però durant 3 anys. Crec que la seva responsabilitat era treballar en això i demanar si no tenia llicència d'activitat i informar de la situació en la que estava. Simplement, jo no compartisc que hagi fet una gestió responsable, per tant crec que quan un treballador públic no fa una gestió responsable, crec que ha d'assumir responsabilitats. Té raó en que jo no puc exigir-li que dimitisca com a regidor electe, hauria de ser vostè mateixa. I la pregunta està, en aquest cas concreta, va dirigida més al govern. Sincerament, continuen confiant les àrees d'Hisenda i Patrimoni a un regidor que ha fet durant aquests 3 anys una gestió com aquesta, com la que acabem de veure, de l'empresa pública. Tant els importa mostrar cohesió, una falsa cohesió en realitat del govern municipal, i no posar per davant canals, que és el que de veritat se suposa que haurien de posar. Pensen mantenir el regidor en les 2 àrees que té delegades? De fet, Antoni Orea continua estiguent delegat en aquestes 2 àrees. L'alcalde, seguint el punt de vista de l'equip de govern majoritàriament, van prendre la decisió de retirar aquesta regidoria de les altres 3 perquè entenien, com he dit abans, i no vaig a dir-ho ni diferent ni d'una altra manera, havien hagut una sèrie de negligències que entenien que així havia de ser,
En les altres àrees jo no pense prendre aquesta decisió. Sí que és veritat que el que van donar compte en el seu moment i el que hem dut a terme ha sigut això, no els altres punts dels que me parles. El grup municipal de l'Enigem. Anirem al torn de...